A veure, parem així, tornem a parar així, val. Per què parem així? Segurament molts, no sé si molts conegueu esta zona de Potries. Anteriorment esta zona, fa uns mesos, esta zona era una cosa pareguda a allò de Llanfront, un canyar impenetrable que ocupava tota esta zona d'ací dalt, d'este marge, tota esta mota allargada que fa així el riu, entre el riu i el camí, i també tota la part més alta d'aquella platja fluvial, podríem dir, no? De l'interior del meandre que fa així el riu Serpis. Tot aquest canyar, que era superespès, el que feia és que la gent no poguera accedir al riu, no poguera anar a nadar. Quan sí que n'hi havia ganes, els xiquets ja estaven començant a vindre al riu a nadar perquè s'han fet diverses activitats que han fet que els xiquets baixen, i per tant des del col·lectiu Nostra Terra, que és un col·lectiu de Potries, un col·lectiu veïnal, han fet una actuació així per tal de recuperar aquesta zona. De recuperar-la de dues maneres. Primer, llevar una espècie invasora que li fa molt de mal al riu i que li lleva molta biodiversitat. Aquesta espècie, la canya, la que veiem brotar així, aquesta espècie té molts impactes sobre el terreny. Redueix moltíssim la biodiversitat. On vegem canya, segurament només vegem canya i no vegem cap altra espècie vegetal. I això vol dir que passa el mateix amb els animals que es refugien en aquesta vegetació que hauria d'haver, que mengen aquesta vegetació que hauria d'haver, que fan niu. Per tant, on trobem canya, veurem que la població d'aus, per exemple, que en els rius són molt importants en els hàbitats aquàtics, es redueix moltíssim. Per tant, la idea és recuperar este lloc, la idea del col·lectiu és recuperar este lloc, tant ambientalment, llevar la canya i possibilitar que es desenvolupe la vegetació autòctona del riu, la vegetació de ribera, com també intentar recuperar l'ús tradicional que sí que s'ha fet del riu així en Potries i en la majoria de pobles per on passa el Serpis, és a dir, anar a nadar, vindre a fer herbes, vindre a passejar, vindre a prendre el sol en estiu, això s'ha fet, a vindre a pescar, això s'ha fet tradicionalment en el riu Serpis, i en esta zona que queda tan prop del poble s'estava perdent, per no dir que ja estava totalment perdut, perquè era pràcticament impossible passar al riu. Per tant, veiem necessari que s'havia de recuperar aquesta zona. I per això els que coneixíeu el canyar d'abans i vegeu ara esta despejar que s'ha fet així, té un motiu, val? És un procés lent, és un procés en el qual el col·lectiu està aprenent també, està aprenent molt perquè no som uns experts d'eliminació de canyes i per tant vam entrar a una retro, vam llevar les canyes, només la part aèria, val? Després a mà hem llevat els rizomes, que són com si foren uns troncs, unes arrels molt dures que ixen per baix, els van llevar d'allí en ganxo, una gran quantitat, diversos contenedors, i també van llevar molta basura. N'hi ha que dir també que aquesta zona era l'abocador del poble de Potries, és a dir, la gent abans, quan no n'hi havia servici de basura, es recollia la basura del poble i es tirava així. Així s'ha tirat basura durant molts anys i encara queden proves ahir. Quan hem fet feina allí llevant rizomes també han eixit moltes proves, molta gran quantitat de basura. Per tant, n'hi ha que dir que també estem recuperant un poc el que era el riu, encara que no podrem mai llevar-la tota perquè n'hi ha moltíssima, però aquesta és la idea un poc de l'actuació. Si voleu caminem perquè estem banyant-nos així anem un poc més ràpid. També no ho hem dit en cap moment, però feu preguntes, Escolta, les canyes, ara, això que em vas dir a mi que cada... Sí, si voleu ho explico un poc. A veure, la idea que tenim, a veure si funciona, tant de bo que funcione, podeu participar també, molts caps de setmana venim així a fer faena, aleshores, com funciona l'assumpte? Quina és la nostra idea? Tot partix per un projecte que es va presentar en el CDR, no sé si l'any passat, crec que l'any passat, és que a mi se'm passa el temps tan ràpid, que consistia en diversos mètodes d'eliminació de la canya. També hi ha altres documents del Ministeri que diuen com es pot fer, i una de les tècniques que ens va agradar va ser la de llevar només la part aèria, això és el que s'ha fet així i ahir, llevar només la part aèria de la canya i després repassar cada 15 dies. És a dir, cada 15 dies tindrien que vindre i quan els brots estan així, trencar-los simplement, tots els brots que queden. Per què fem això? Perquè en teoria si estem un any aproximadament fent això, el brot ix i per tant està consumint l'energia dels rizomes, de les arrels que queden baix, que són molt grans. Consumeix la seva energia i brota. Entonces nosaltres el trenquem i l'obliguem a que torni a brotar i torni a consumir energia i cada 15 dies el tornem a trencar. I fem aquest procés repetit i al final intentem que així la major quantitat de rizomes que estan enterrats acaben morint simplement perquè consumeixen tota la seva energia produint fillols, produint brots. N'hi ha altres tècniques, per exemple, si veieu una malla i la idea era un poc la mateixa.
La malla era un poc la mateixa idea, és una tècnica diferent, però consisteix en tapar la zona en la que sabem que n'hi ha rizomes una vegada ja han llevat la part aèria, perquè quan isca el brot no puga fer la fotosíntesi i, per tant, consumisca l'energia de les arrels i acaba asfixiant-les, podríem dir. Val? Així és el mateix. Al tallar-les cada 15 dies el brot no arriba a fer la fotosíntesi i no li proporciona aliment al rizoma. Val? I això és un poc la idea, estem així experimentant un poc. Per això està allà la malla també, perquè hi havia un canyar també. Però si no tapeu? No, perquè així fent cada 15 dies trenquem els brots. Estem fent diverses tècniques. Allí també hi ha una zona de malla que potser es veu millor des d'allà dalt. Entonces estem provant diverses formes de fer per veure també, així també ens ensenyem. Ja que fem alguna cosa també ens ensenyem. Teniu idea de plantar alguna cosa? Sí, la idea després és, de fet allí ja hem ficat algunes, la idea després és que una vegada això es quedi prou net de canya, una vegada hagin fet que la població de canya siga mínima, introduir espècies autòctones per a recuperar un poc l'ecosistema del riu, perquè un marge del riu pelat com està ara és un poc perillós per quan dona a riuar, perquè si vinguera una riuada s'emportaria tota la terra. Val? És un perill que n'hi ha que córrer, perquè si volen llevar la canya té que estar descobert un temps, però la idea és plantar espècies de bosc de ribera o de bosc de galeria, que també es diu. Després parlarem un poc més d'aixes espècies. Molts pregunten això, diu, mira que ells no... La canya ha tingut un ús molt important durant molt de temps i per això ara tenim el problema que tenim, perquè la majoria d'aixòs usos s'han perdut. Per què tenim el problema de la canya tan gran ara mateixa? Si estic enrotllant massa m'ho digueu, feu-me cares rares si no voleu dir-m'ho directament, que jo crec que ho pillaré. Per què tenim el problema tan gran de la canya en tots els serpis? Penseu que antes no teníem embassaments tan grans com els que tenim, com per exemple el de Beniarrés, i quan venien a riuar, les riuades eren de veres, s'emportaven totes les canyes que n'hi havia en el terme, però és que a més, l'ús de la gent d'aquestes canyes, la població l'utilitzava molt més. O sigui, no van prohibir agarrar canyes del riu? Això és un mite que n'hi ha, no sé per què, no està prohibit llevar canyes del riu. En teoria el que està és regulat, és a dir, que en teoria si vols fer un aprofitament de les canyes del riu tens que demanar permisos, tens que rebre autoritzacions de la Confederació, mai pots deixar-te fer canyes per al bancal i netejar-les en el mateix lloc perquè estàs deixant matèria solta, no? Que residu que si vingueren a arribar faria por que taponar alguna cosa, però vull dir, tampoc és patant, vull dir, la qüestió és que mai està prohibit, sempre n'hi ha la creença de que està prohibit, inclús n'hi ha gent que diu però la canya està protegida, no pot estar protegida perquè és una espècie invasora, no és d'ací, ve d'Àsia en teoria, tampoc està molt clar perquè fa molts anys que va vindre i perquè fa, què heu vist? Val, sí, quan estava Tonino explicant herbes, jo que vaig votant d'un tema a l'altre, quan estava Tonino explicant herbes, hi havia molt, a part de que sentien les granotes quan hem arribat, ara ja fem massa estruendo, es veien agrons passar, es veien cors marins, val? O sigui, unes espècies que si no venim al riu o no anem a la marjal no anem a veure. Per tant, és molt important que aquests ecosistemes estiguen bé perquè la major part de la comarca no és riu ni és marjal, val? Encara que és una comarca que tenim molta marjal també. Però la major part de la comarca no és riu ni marjal. Si deixem perdre o fem que aquests ecosistemes vagin a pitjor, sabem que estem perdent aquesta fauna i aquesta flora que no podem veure en altres llocs, perquè necessiten aquest ecosistema, aquestes condicions per a sobreviure. Val? I si voleu, continuem, si no és no. Val? Però feu preguntes, que això m'agrada. Em poseu a prova. Sí, demà de matí n'hi ha jornada sí per a vindre a tombar brots, o sigui que si algú es veu en ànims i vol... També dir-vos que no és difícil, només en un llagonet xicotiu que porteu es trenquen i si no en els peus es trenquen, val? La idea és... En un llagonet és millor, val? La idea és trencar els brots, com he dit, cada 15 dies per a que no alimenten a l'arrel. En un llagonet xicotet, tac, perquè estan molt grandes. Per tant, demà és a les 9, Adri? Demà, de 9 a 12, sí. Després són les paelles de Sant Vicent en el poble, per tant, demà, pel matí, de 9 a 12, podeu vindre aquí a ajudar també a llevar-nos el problema de les canyes, val? No, no és autòcton, és de l'altre.